Multicine Sucre et presentem una estrena amb molt de màgia, on Nicolas Cage i Monica Bellucci en són els actors protagonistes. El aprendiz de brujo, que s'estrenarà a les nostres sales de cinema aquest divendres 3 de setembre i que promet ser molt entretinguda. El aprendiz de brujo és un remake de l'aclamada pel·lícula de Disney Fantasia i que conta la història de Dave, un noi corrent de Manhattan que és reclutat pel mag de la ciutat com a aprenent. Però realment Dave és tan corrent com ell es creu? Descobreixo amb nosaltres aquest divendres 3 de setembre. Balthazar Blake, interpretat per Nicolas Cage, és un gran bruixot en la Manhattan dels nostres dies actuals, que intenta defensar la ciutat del seu arxienemic Maxim Horvath. Balthazar no pot fer-ho sol, així que recluta, al seu pesar, a Dave Stadler, un noi normal però que oculta un gran potencial perquè sigui seu protegit donant-li un curs d'immersió en l'art de la màgia antiga. Junts hauran de vèncer les forces de la foscor. Dave haurà de fer servir tot el seu valor per sobreviure a l'entrenament, salvar la ciutat i aconseguir la noia mentre es converteix en l'aprenent del bruixot. Pero de momento serás mi aprendiz. ¿Cómo dices? Adelante. Deja detrás de ti todo lo demás. Una vez que entres, no podrás volver. Genial. Andando. A aprender. ¿Estás loco? Una pel·lícula plena de màgia, aventures i efectes especials que de ben segur et farà passar una bona estona. Recorda, pots comprar les teves entrades a les nostres taquilles, al caixer de venda d'entrades o a la nostra pàgina web www.sucrecines.com.